Bé, doncs l'actual context de crisi climàtica i la sequera extrema que estem patint estan afectant els boscos catalans. I, de fet, amb l'arribada de l'estiu, el que preocupa, com dèiem fa un moment, és aquesta possibilitat de que hi hagi incendis forestals. Per donar mesures, per donar consells i per saber també com actuar en cas d'incendis forestals, doncs ara mateix està a punt de començar, si no ha començat ja, una jornada per parlar d'autoprotecció a Navarcles, i allà, com veiem fa un moment, hi tenim en Quim. Quim, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, aquest acte ja ha començat aquí a l'interior de l'Auditori de Navarcles. Ens acompanya el Quico Rivera. Ell és el responsable de l'àrea bàsica dels agents rurals aquí al Bages. Bona tarda, Quico. Hola, bona tarda. Escolta'm, per què és important aquesta jornada d'avui, que té per objectiu donar consells a aquella gent que tinguin finques privades aïllades, no?, davant d'un incendi forestal? Sí, és molt important perquè és una de les situacions que més ens estem trobant darrerament, no?, de que arriben els incendis i moltes vegades es veuen afectades instal·lacions i moltes vegades per no tenir justament aquestes mesures preses, no?, d'autoprotecció. I és un dels factors més importants que considerem que hem de començar a prendre, no? També les mesures d'autoprotecció. Què puc fer jo a la meva instal·lació, a la meva instal·lació agrícola, casa, el que sigui, que tinguin el medi natural com a mesura d'autoprotecció per ajudar a que no em vegi tan afectat en cas d'un incendi. Com a agents rurals, de fet, la vostra feina és això, aquestes mesures preventives, fer pedagogia. Per tant, avui aquí el que explicareu seran consells. Ens pots donar algun exemple concret? Sí, nosaltres el que volem justament és incidir en el tema de la prevenció, perquè el considerem molt important. Doncs mira, molt fàcil. Tens una casa situada en el medi natural, al mig del bosc, però resulta que tens un tancat fet amb xipresos. Xipresos és una planta, és un arbust superpiròfit, que és molt fàcil que cremi a l'estiu. Per exemple, evitar fer tanques amb aquest tipus de construcció. No tenir mals endreços escampats per dintre de la parcel·la, tenir-la neta, les distàncies entre els arbres que siguin l'adequada, perquè en cas que salti alguna guspira no pugui provocar, sobretot el terra net. Si parlem d'instal·lacions agrícoles, el tema de palla escampada o boles de palla vora del terreny forestal, hi ha molts cotxes abandonats, no tenir els cotxes escampats per dintre, perquè tot això són factors en cas que aquella parcel·la s'encengués, ajuden a que un possible incendi desenvolupi amb molta més virulència que igual del que el portava, perquè troba molt més combustible preparat per cremar. Quico, som tot just al mes d'abril, encetem ara la primavera, però ja estem fent aquesta jornada avui, per tant, això vol dir que els boscos catalans estan realment molt secs i que tota prevenció, com més d'hora, millor, perquè un incendi es pot produir en qualsevol moment en aquesta situació de sequera extrema que estem vivint. Sí, de fet, els incendis no han anat parant de sortir durant tots aquests dies, i tot i la pluja han anat sortint, no estan cremant amb la intensitat que podia ser abans de les pluges, però els incendis es continuen havent-hi. Llavors, sí, les mesures de protecció durant tot l'any, i és el moment ara de prendre-les, justament ara, abans, per això s'incideix en fer aquestes campanyes, aquestes trobades, a explicar la situació abans que realment comenci la situació de risc, perquè igual després ja és massa tard per fer-ho. Llavors, ara és el moment de començar a preparar totes les mesures de prevenció. Aquesta jornada és conjunta entre Mossos, SEM, agents rurals, també els bombers, evidentment, i això és la clau, no? Estar tots coordinats, totes aquestes forces, a l'hora de combatre un incendi. Correcte, és imprescindible, més que necessari és que és imprescindible treballar tots coordinadament, i des del Departament d'Interior això és el que s'està treballant fortament per incidir en aquesta coordinació entre tots els cossos operatius o totes les agències que participem quan hi ha un incendi forestal. Ens posem en la situació que hi ha un incendi forestal. El paper dels agents rurals quin és i com us coordineu amb bombers, per exemple, o amb Mossos? Bé, depèn de la situació. Bàsicament, les funcions que tenim com a agents rurals, tant per funcions pròpies o com indica l'Infocat, nosaltres és facilitar les dades de superfície afectada en cas de l'incendi i, sobretot, el tema de la investigació de les causes, que és el nostre paper principal dintre d'un incendi. Llavors, a partir d'aquí, com que també formem part del grup d'ordre, si el cos de Mossos d'Esquadra necessités o ens requerís perquè necessita més personal també per poder fer algun tancament de carreteres, algun control, també hi col·laborem també puntualment, però bàsicament les nostres funcions principals és el tema de la investigació de causes i superfície afectada. Per tant, en el moment que hi ha un incendi forestal, vosaltres hi aneu a posteriori, potser, no? Quan l'incendi ja està apagat o ja en el moment que està encès ja actueu? Des del minut zero, perquè ens interessa molt saber on ha començat aquest incendi, justament per aquestes tasques d'investigació, perquè ens interessa arribar el més aviat possible per poder trobar el terreny el més natural possible acabat de fer, fins i tot abans que comencin les tasques d'extinció, perquè vulguis o no vulguis, a l'abocar-hi aigua es poden modificar. Llavors nosaltres sempre estem amb els incendis des del minut zero. Parlaves de les causes, que és part de la investigació que feu vosaltres. No sé, últimament, els incendis més grans que hi ha hagut, quines han sigut les causes? Han sigut causes naturals o el factor humà hi intervé?
Bueno, això l'estadística ho diu clarament. De fet, causes naturals a Catalunya només tenim els llamps. I estem parlant que els llamps provoquen entre un entorn d'un 10 o un 12% dels incendis forestals que es produeixen a Catalunya. La resta, aquest 90-88%, sempre ja és una causa antròpica. Però que hi hagi una causa antròpica darrere no vol dir que sigui intencionat, perquè pot haver-hi negligències, pot haver-hi accidents, i evidentment hi ha algun incendi que és intencionat, però no són tants. Evidentment, tret de les causes naturals, la resta sempre hi ha el factor humà d'alguna manera o una altra al darrere. Gràcies, Quico, per explicar-nos tot això, tota la feina que feu els agents rurals. Companys, doncs aquesta és el contingut de la xerrada que ara es fa aquí a l'Auditori de Navarcles i doncs, remarcar que els boscos catalans estan molt i molt secs i, per tant, cal anar molt en compte a l'hora de no ocasionar cap incendi perquè les masies afectades, les masies aïllades, poden tenir un problema i molt gran. Guillem. Doncs gràcies, Quim. Fem cas tothom d'aquests consells i d'aquestes indicacions. Gràcies, que vagi bé. Fins demà.